Us volia donar les gràcies a totes i tots per dedicar aquests moments, no, a compartir aquest webinar i l'exposició del que vull compartir amb vosaltres, no? Llavors, sí que estem passant tots moments difícils amb aquest confinament i amb aquesta perspectiva, no, que no sabem ben bé quan acabarà això, què passarà, com anirà després, no, d'aquest confinament. I sobretot volia saludar a les persones que esteu a primera línia i donar-vos gràcies i ànims, no? Llavors, en aquesta xerrada, val, vull proposar sobretot una reflexió, val, i unes eines que ens poden ajudar a gestionar comportaments, val, o conductes que no sempre siguin favorables, o sigui, que portin malestar, tant per la persona, quan jo faig un comportament que em genera malestar, o quan estic acompanyant algú que té un comportament que li genera amb ell malestar o a l'entorn, i a l'entorn, d'acord? Llavors, el tema és bastant complex. Si veieu la meva presentació, el títol ja té molts elements, val? És gestió emocional, com la percepció de les necessitats activa la meva emoció i condiciona el meu comportament, d'acord? Hi ha molts elements, llavors faré una pinzellada, perquè si no, no tindrem temps. Faré una exposició d'uns 30 minuts i després obrim temps de preguntes, d'acord? Aquest és una mica l'índex que he volgut fer. 1. Què és emoció? 2. Què és percepció? 3. Què són les necessitats? Com les definim? I 4. Què és el comportament? Val? Per explicar-ho, he fet aquest esquema. D'acord? No sé si es veu prou bé, el posaré més gran. Val. Aquest esquema, aquí, aquesta, la pilota blava, simbolitza la persona. Val? Ho he simplificat molt, sí? Perquè hi ha moltíssima informació. Llavors, quan nosaltres rebem un estímul exterior, val? El rebem via els nostres sentits, sí? Els nostres sentits ens permeten agafar la informació de l'exterior. Això és un estímul, val? Que jo percebo en el meu sistema intern. Aquesta percepció està condicionada per diverses coses. Una de les coses és el meu mapa mental, com jo entenc el món. Val? I aquest mapa mental ve construït per les meves experiències, per la meva cultura, per els meus aprenentatges. Val? Aquest estímul el passo pel meu mapa mental, pels filtres que jo tinc, que són únics, val? Són personals, cada persona tenim un mapa diferent, i això em genera una emoció. Val? O sigui que estem tota l'estona sentint emocions, val? Com a reaccions a estímuls externs. Val? Aquesta emoció, val? Pot ser que sigui que vingui des del sentiment de carència, val? O de potencialitat. Val? Depèn del significat que jo interiorment li doni en aquest estímul extern, val? Tindré un comportament o un altre. Evidentment, tot això sempre va condicionat per un medi, per un entorn. Val? Llavors, primer hem de saber què és emoció. Les emocions són un sistema d'adaptació. Sí? Són un sistema d'adaptació a l'entorn. Gràcies a les emocions nosaltres podem sobreviure. Val? Per què? Perquè t'està avisant de com et pot afectar allò que hi ha al teu voltant, en el teu medi. D'acord? Aquí jo el que us recomano, si us agrada el tema de les emocions, és veure, bueno, llegir el doctor Tamasio, que està fent evolucions a nivell de neurociència, i de l'estudi de les emocions i dels sentiments, molt important. Val? Tots tenim una empremta emocional, diu el doctor Damasio, que ens fa reaccionar i prendre decisions. Val? Les emocions i els sentiments, atenció, emoció i sentiment, són coses diferents, però avui no podem entrar en aquesta diferenciació. Val? Si voleu anar més enllà, us recomano un vídeo de Redes on el senyor Ponset va entrevistar l'Antonio Damasio, que ho va explicar molt bé. Val? Llavors, les emocions ens permeten comunicar els nostres estats mentals interns, val, a l'exterior. Sí?
Quan l'organisme es sent bé i es sent en harmonia, propiciem emocions positives i podem pensar i decidir millor. D'acord? Per això és tan important la intel·ligència emocional. Bé, llavors, un estímul extern, sí? Jo el percebo d'una determinada manera segons el meu mapa mental i això em genera una emoció X. Aquí el servei TRI-1 explica com es gestionen les emocions. Les emocions són reaccions fisiològiques que jo no controlo, són involuntàries. Vale? De què depèn? Si faig una reacció emocional positiva, vale, o de por negativa, dependrà de com jo percebo aquest estímul extern. Vale? Si ho percebo com un risc potencial per la meva sobrevivència, o si ho percebo com una cosa de benestar, que em fa bé. Jo no controlo el sistema emocional límbic, és involuntari perquè és un sistema d'autoprotecció, de supervivència, però sí que controlo la percepció del risc. I és aquí la clau, diguéssim, de la meva presentació. O sigui, com podem gestionar bé les emocions? Depèn de la percepció i del significat que jo li estigui donant a això que em passa en el meu voltant. La percepció, doncs, és una imatge mental que es forma amb ajuda de les experiències i de la sensació de necessitat, o sigui, del tipus de necessitat que jo tingui. És un resultat, la percepció, és un procés, perdó, de selecció, d'interpretació i correcció de sensacions. Val? Perdó. Les característiques de la percepció és que és subjectiva, és selectiva i és temporal, depèn del moment i de l'entorn que jo tingui. Val? Això està molt ben explicat en un document de la Universitat de Múrcia que es pot trobar en aquest vincle que he posat. Aquesta frase, el mapa no és el territori, és d'aquest autor, A. Koyevinsky, i s'utilitza molt aquesta frase en la programació neurolingüística per explicar, val, com percebem la informació a través dels sentits. La nostra percepció consta d'uns filtres, val, aquí, bueno, són les omissions, distorsions o generalitzacions, però no entrarem aquí, això és el metamodelo de la programació neurolingüística. Això fa que jo li doni un significat a la realitat, val, i comuniqui, tingui un comportament cap a l'exterior. Vale? Llavors, en definitiva, el meu comportament serà el reflex de com jo percebo el que està passant al meu voltant. Vale. Per què jo ho lligo amb les necessitats? Vale. Perquè nosaltres hem après a entendre les necessitats segons la teoria de les necessitats bàsiques humanes de Maslow. Vale. Llavors, aquest autor, que està molt bé perquè el que ha fet és una classificació de necessitats fonamentals humanes, és a dir, que tots tenim les mateixes necessitats. Ell les ha classificat en 5. Suposo que tots vosaltres ja coneixeu aquesta teoria. Vale. Llavors, Maslow diu que aquestes necessitats són jeràrquiques. És a dir, primer sento una carència a nivell fisiològic, llavors això és un motor, és la meva motivació per satisfer aquesta necessitat. Una vegada tinc coberta aquesta necessitat fisiològica, que és la de baix, que és la més bàsica, llavors, només llavors, puc anar a satisfer la necessitat de seguretat. Quan tinc coberta la necessitat de seguretat, vaig a cobrir la necessitat d'amor i de pertinença. Vale. Què passa amb aquesta concepció de les necessitats? Que és una concepció molt individualista, diguéssim, i aquesta jerarquia, vale, jo no l'entenc així. Jo penso com pensa un altre autor, que és Manfred Maxniff, vale, que aquí us he posat un vincle amb un blog que explica molt bé la seva teoria de necessitats. D'acord? Les necessitats es compensen i estan íntimament relacionades entre elles. No són jeràrquiques, val? Són sistèmiques. D'acord?
Llavors, una cosa molt important de la teoria de necessitats fonamentals de Max Neef és que ell diferencia entre el que és necessitat i el que és satisfactor. Vale? Gràcies a aquesta separació, vale, podem trobar noves possibilitats, noves vies de transformar un comportament, vale, que sigui satisfactori. D'acord? Si jo comprenc les necessitats com a Maslow, vol dir que estic en un estadi que em falta alguna cosa i l'única opció que tinc és omplir aquest pot. Val? Però és un pot sense fons. D'acord? Si jo comprenc les necessitats com les explica Max Neef, puc entendre que les necessitats estan lligades entre elles i que, a més de ser una necessitat, una carència, també és una potencialitat. D'acord? És a dir, si jo sento una carència d'afecte, val? Podem dir que estic vivint aquesta necessitat d'afecte i, per tant, sóc potencialment afectuosa. Vol dir que puc trobar com obrir possibilitats a millorar aquesta necessitat d'afecte. D'acord? És una mica complexa, vaig a intentar explicar-vos, i llavors he preparat un exemple al final perquè sigui més clar. Val. Si el meu postulat, diguéssim, d'aquesta xerrada és que quan jo rebo un estímul de l'exterior, segons el significat que jo li dongui, això em genera una emoció. Si em genera una emoció de risc, de por potencial, d'acord, el meu comportament, val, serà intentar defendre'm. D'acord? I és molt possible que entri en competició amb el meu entorn o amb les altres persones. Si jo entenc la necessitat com un potenciador d'evolució, val? Això em permet fer una gestió d'emocions que va lligada amb la intel·ligència emocional. Què vol dir? Vol dir que rebo un estímul de fora, sento una emoció que és de risc potencial, vale? Pot ser angoixa, pot ser ansietat, pot ser ràbia, pot ser... Vale? Si llavors la intel·ligència emocional vol dir que primer poso consciència en aquesta sensació corporal. Vale? Llavors l'analitzo. D'on ve aquesta sensació? Què m'està dient sobre mi mateixa, sobre com estic visquent aquesta situació? O què m'està dient sobre l'altra persona que detecto que està vivint una emoció? D'acord? Detectant la necessitat que s'ha activat gràcies a aquesta emoció, el que puc fer a partir d'aquí és veure com podem satisfer aquesta necessitat de manera sinèrgica, entre tots, obrint diverses possibilitats. Si jo veig que la necessitat només es pot omplir amb un satisfactor, estic limitada. Si jo entenc que una cosa és una necessitat i l'altra és un satisfactor de necessitats, aquí se m'obren moltes possibilitats. Vale? Per exemple, ell diu, el Max Neef diu, amb les necessitats fisiològiques, sí, que són les més bàsiques, les més elementals, de subsistència, l'abric, per exemple, o una manta, o el menjar, diguéssim, no els nutrients, sinó el menjar, una poma, el que sigui de menjar, no són necessitats, són satisfactors de la necessitat de nutriment. Són satisfactors, per exemple, una jaqueta, de la necessitat de control de la temperatura. Val? Si jo veig aquesta diferència, tinc moltes més possibilitats de trobar satisfactors variats
i compartits amb els altres a les meves necessitats. Llavors, una cosa important que també volia compartir aquí és aquesta visió de que la... Perdó, que se m'està... De que la... Se m'ha anat el... A veure... Espera. Bueno, ara tinc un problema. Ara. Les necessitats, com deia, reprenc el fil, tenen una dimensió individual i una dimensió col·lectiva. I això em sembla molt important perquè... Un moment, que no em deixa... Ara. Això em sembla molt important perquè, contràriament a la piràmide de Maslow, que jo penso que ha propiciat un tipus de societat que és molt meritocràtica i molt individualista, d'acord? Si veiem les necessitats des de la seva dimensió col·lectiva, això vol dir que tots podem millorar la societat si ens donem compte de les necessitats que tenim col·lectivament, d'acord? Vale. Molt bé, vaig una mica ràpid. Llavors, Max Neef té diversos postulats per comprendre les necessitats humanes. Val? Llavors, el primer és el que us he explicat. La necessitat és diferent que el satisfactor i hi ha diferents tipus de satisfactors. Això, us he posat aquí una web, vale? Que és aquesta, que és a www.max-neef.cl, on hi ha totes les obres del Max Neef i on explica molt bé el tema de necessitats és aquesta obra, que és Desarrollo a escala humana. És molt interessant, no és gaire llarga, vale? Però s'entén les necessitats d'una altra manera, que no és la que proposava Maslow, sinó que va una miqueta més enllà. Vale? Llavors, quan ell parla de desenvolupament, vale? Nosaltres, en totes les disciplines que tenim aquí, estudiem les necessitats segons Maslow. Això ha fet, val? O és una de les causes que jo penso que ha fet, que entenguem el desenvolupament d'una societat com el desenvolupament de les coses. No? I precisament un dels postulats de McNeef diu que el desenvolupament es refereix a les persones, al desenvolupament de les persones, no dels objectes. Si cada un de nosaltres millorem la gestió emocional sabent quina necessitat estic veient amenaçada en el meu sistema i quines possibilitats de satisfactors tinc, puc anar a buscar aquells satisfactors que siguin millors per mi i pels que estan al meu cantó. Però per això es necessita un parar, posar consciència a aquesta emoció que m'està avisant i veure què vol dir per mi aquesta necessitat, què vol dir per nosaltres aquesta necessitat. Val? Un altre postulat del Max Neef és que... Perdoneu, que se'm... L'ésser humà funciona com a sistema. Les necessitats són múltiples i interdependents. Val? Són simultànies, complementàries i es compensen entre elles. Les necessitats fonamentals són finites i són les mateixes per tothom, a on estiguis del món. Val? Són els satisfactors el que està definit culturalment. Val? Llavors, diu que sempre hi ha, dintre les necessitats aporten una tensió constant entre carència i potència. Val? I aquesta potència són potencialment més afectuós o tinc la potència de, o sigui, satisfer aquesta necessitat de moltes maneres, això permet el desenvolupament de l'individu i, llavors, de la col·lectivitat. Val? Què més? Llavors diu que qualsevol necessitat humana revela, o sigui, qualsevol necessitat humana revela pobresa humana, però no només econòmica. Sí? Si tenim carència i carència sostinguda, val? I que traspassa uns llindars, això genera diferents tipus de pobresa humanes. Val? I aquestes pobreses, mantingudes en el temps, doncs, què fan? Generen patologies.
tant individuals com col·lectives. Veient tota aquesta teoria de Max Neef, jo ho relaciono amb la millora, diguéssim, de la gestió emocional. Quan un comportament crea malestar, crea destrucció, l'únic que podem fer és millorar individualment i després per potenciar la millora col·lectiva, el que podem fer és primer una gestió emocional, comprendre el naixement d'aquesta necessitat. O sigui, quan jo sento una emoció que em crea malestar, que em crea estrès intern, val? Perquè el meu sistema ho percep com un risc potencial, he d'anar a veure en quina necessitat està lligada aquesta por o aquest risc potencial. Un cop hagi detectat la necessitat, llavors em puc entendre com és que jo ara sento aquesta necessitat. Què vol dir per mi aquesta necessitat? I quins tipus de satisfactors jo crec que hi ha? Normalment, com que no ens parem a pensar, sempre anem a utilitzar el mateix tipus de satisfactor. Si podem ampliar a l'espectre, diguéssim, les possibilitats de satisfactors i satisfactors que siguin el més sinèrgics possibles, val? Llavors em coneixeré millor i què passarà? Que gestionaré millor les meves emocions perquè comprendré què és un risc potencial i què no ho és per al meu sistema. Llavors puc gestionar bé aquesta emoció, donar-li un significat, val? I canalitzar-la cap al bon comportament, el comportament que sigui positiu, que sigui benèfic per mi, per al meu sistema i per als altres. Bueno, aquesta era, o sigui, això és el que jo volia compartir avui amb vosaltres. Ara trec el compartir pantalla. Llavors, com us he dit, he preparat un exemple, que és un exemple que he intentat que sigui el més simple possible. D'acord? Llavors, l'exemple és, per exemple, ara que estem en família, a casa, ens hem d'organitzar. Doncs imaginem que una família de 3 o 4 membres estan a casa i llavors decideixen elaborar un pla de distribució de tasques domèstiques. Val? Estem tots junts a casa, tot el dia, bueno, ens hem d'organitzar. Aquest pla de tasques domèstiques pot obeir a una necessitat o a diverses. Val? Les necessitats són els nostres motivadors. Val? És el que ens mou a fer coses, però no cal que sentim una carència sempre, sinó que quan pensem en les necessitats, quan les vivim, això ens pot motivar a millorar la nostra situació actual. No cal que sentim sempre carència. Val? Si fem un pla de distribució de tasques domèstiques dintre la família, per exemple, això pot satisfer alhora diverses necessitats. Per exemple, necessitat de protecció. Sí? Bueno, tenim una situació nova, inesperada, ens adaptem, vale? Així satisfem aquesta necessitat de protecció. O només us poso exemples, hi ha infinits exemples. La necessitat d'afecte. Fent un pla de repartició de tasques domèstiques, col·laborem entre tots pel benestar conjunt, vale? I així satisfem la necessitat d'afecte. Necessitat d'enteniment. Vale? Elaborar un pla de tasques pot ser un aprenentatge. Sí? Podem satisfer també la necessitat de participació, val? I de respecte entre tots els membres de la família. Tots participem a que això vagi millor. Val? Necessitat d'oci. Podem fer prova d'imaginació, sí? I de creació. Val? Necessitat d'identitat, d'autoestima. Cadascú d'aquesta família té un rol, té una identitat particular, té cabuda, té lloc i té la nostra atenció de la resta. Val? I la necessitat de llibertat. Val? Tots estem en igualtat de drets. Val? Veieu que el simple fet d'una activitat com pot ser planificar un pla de distribució de tasques domèstiques pot satisfer alhora moltes necessitats. És un satisfactor de diverses necessitats alhora. Vale. Llavors, un cop hem fet aquest pla, imaginem que un dels membres de la família, vale,
ve cap a mi, jo soc d'aquesta família que hem fet el pla de tasques, i em diu, escolta, que no has rentat els plats i et tocava a tu. Vale. Davant d'això, clar, aquesta informació que m'arriba, vale, té una afectació emocional immediata en mi. Vale? De què dependrà? De la meva percepció. Si jo percebo que aquesta frase no ha rentat els plats és un atac, vale? Vol dir que aquesta frase m'està remetent a alguna necessitat. Per què jo em puc sentir atacada per aquesta frase? Bueno, doncs podríem dir que pot estar tocant, jo ho puc interpretar, la meva percepció em pot fer que jo ho interpreti com que m'està minvant o atacant la necessitat de participació i de respecte cap als altres. Sí? Si jo no sé gestionar aquesta emoció, no sé d'on ve i no sé quin significat el meu sistema li està donant, val? Ho puc sentir com un atac, sí? Com una carència al respecte. Què vols dir? Que jo no respecto als altres? Doncs mira tu, tampoc no vas fer els llits. Vale? Veieu la reacció al comportament immediat? Ok. En canvi, si jo vaig a analitzar aquest missatge que he rebut, aquest estímul extern, val, m'ha generat una emoció de contracció, per això també és molt important escoltar la gestió emocional, la intel·ligència emocional, escoltar el cos, les senyals del cos. És per aquí on averiguem si aquesta emoció és de risc o és de benestar. Sí? Risc, tendim a contraure, sí? Benestar, tendim a relaxar. Si ho sento com a atac, sento com un nus a l'estómac. Vale? Això em donarà una senyal. Ojo, el meu sistema rep un potencial risc. Vale? Què vol dir això? Per què jo penso que m'estan acusant de faltar al respecte? Per què? Vale? Com ho puc gestionar això? Sí? En canvi, si ho sento com a potencialitat, vale? Diré, ui, ojo, aquí no toca una necessitat meva està tocada, per exemple, el respecte o la participació cap als altres. Vale, molt bé. Com és que a mi això m'afecta així? Vale? Ho he fet expressament? No ho he fet expressament? Què s'espera de mi? Què penso jo del que s'espera de mi? Vale? Com ho puc resoldre? Com ho gestiono? Ai, doncs és veritat, no me n'he donat compte, ara ho faré. Ai, he pensat que no era prou important, que era més important una altra cosa, però ara me n'adono que això també és important, el que sigui. Veieu que llavors s'obren mil possibilitats de bona gestió i d'autoconeixement. Vale? Introspecció, autoconeixement, que jo penso que és el que porta a una maduració tan individual com social. No? Bueno, sé que he anat molt ràpid i que és molta informació, però aquesta és la base de la meva presentació. Ara el que jo proposo, si esteu d'acord, és que participeu vosaltres i em feu preguntes. Sí? No sé si s'ha entès bé. Podeu obrir els micros per participar, per fer preguntes. Núria, la Núria pregunta, podries repetir la web a la que has fet referència quan parlaves de les necessitats de Maslow? No veig el PowerPoint i no l'he pogut copiar. Ok, Núria, doncs jo parlo, o sigui, nosaltres hem après a economia, a serveis socials, o sigui, a direcció d'empreses, sempre s'ensenya com a teoria de les necessitats la teoria de les necessitats de Maslow, que està molt bé i dona explicacions a diverses coses. Ara bé, jo trobo que li falta tota una part, que és la part de possibilitats, de potencialitat i de col·lectivitat de les necessitats. Val? Llavors, el que jo proposo és llegir un autor que es diu Manfred Max Neef. És un economista xilè que es va morir l'estiu passat. Espera, comparteixo pantalla. Ai, però he borrat la web ara. Aquí. Vale. Núria, t'ho escric perquè si no tens pantalla, vale? És
Manfred Max Neef té una web on podeu llegir les seves obres de manera gratuïta. Estan en PDF i us les podeu baixar. Max Neef, .cl, perquè... Val. Molt bé, més coses. Jo, em sembla que he anat molt ràpid, no sé si s'ha entès bé la meva idea. Sí? La cosa és que per acompanyar la transformació d'un comportament, hem d'anar a la gestió emocional, a comprendre aquella emoció, ¿vale? Emoció, movere, és el que ens motiva a fer una acció. ¿Vale? O sigui, si faig un comportament, aquest ve perquè abans hi ha hagut una emoció determinada. Si el comportament és de competició, pot provocar malestar, és destructor, ¿vale? Vol dir que jo estic lluitant per alguna cosa. Vol dir que darrere sento un risc en la satisfacció d'una necessitat pròpia. Vale, per acompanyar a la transformació d'aquest comportament he d'entendre primer l'emoció que m'està movent i després el que hi ha darrere. El que hi ha darrere és una necessitat, és una sensació de carència, és una sensació de falta de. Val? Quina necessitat m'està movent a fer aquest comportament? Val? Aquests són els tres passos. Si nosaltres aconseguim a través de la pregunta, val? Ojo, no interpreta mai l'emoció o la necessitat que pot sentir una altra persona. D'acord? No hem de suposar, sinó que ho hem d'averiguar amb la persona, perquè així hi ha aprenentatge. D'acord? Llavors és dir, bueno, què és el que t'ha provocat aquest malestar? Com t'agradaria solucionar-ho? Què és el que trobes a faltar? Què és el que t'agradaria que passés? Sí? S'han de buscar preguntes que ajudin a la persona a trobar quina és la necessitat, vale, que sent afectada, que sent en risc o que sent no coberta o poc coberta. D'acord? Vale. Què hi ha més preguntes? No sé si us ha semblat entenedor o no. Sí, sí, ha sigut molt entenedor. Sí? Gràcies. Qui ets? Jo sóc la Clàudia. Hola, Clàudia. I què et sembla? Bé, de fet, és una altra perspectiva que, bueno, que no coneixia. Coneixia la típica, bueno, la que tots coneixem de Maslow, però la veritat és que aquesta, bueno, és molt certa. M'ha agradat molt sentir-ho i la forma d'explicar-te, la veritat és que ha sigut molt entenedor. Ai, doncs moltes gràcies. És que dic, jo per mi és tan ampli tot aquest tema que dic, com ho faré per explicar-ho en mitja hora, no? Però sí que bueno, us volia donar algunes eines o algunes webs que, si us interessa, són molt aclaridores, no? Una és la de Max Neef i l'altra és aquest vídeo que he dit d'Antonio Damasio, que està entrevistat a Redes i està molt bé. Aviam, l'havia preparat per aquí. Mireu, és aquest. Vale? En Ponset, que va entrevistar ja té uns anys, és del 2006, fixeu-vos. O sigui, hi ha hagut encara millores i aquest senyor té diverses publicacions. El que passa que penso que aquest vídeo, és, per introduir-se, és molt, molt entenedor. I com explica la diferència entre emoció i sentiment. Això és un tema que també hem de tindre molt clar per fer bona gestió emocional. D'acord? Ho esteu veient ara? Tinc el d'allò compartit, eh? Sí. Vale. Molt bé. Sí, és un tema complex, però és, bueno, per mi és apassionant i com que jo em dedico a l'acompanyament. Soc professora, però sempre soc treballadora social de base. Després m'he format molt en comunicació humana per intentar comprendre'ns, no? I he fet molts estudis de programació neurolingüística i de coaching. Jo em dedico ara, doncs, a l'acompanyament de la persona per la transformació, vale? cap a la pròpia evolució, no? I he vist que la base de tot per comprendre el comportament és això, és saber quina necessitat sento amenaçada. Vale? Això explica la meva emoció que explica el meu comportament. Vale. Llegeixo missatges. Vale.
Llavors, aquí la Montse diu, quins indicadors podríem observar en els infants, a l'escola o a casa, després del confinament, que ens alertin que hi ha d'haver un treball més específic a nivell emocional? Podem fer prevenció? Sí, jo penso que podem fer prevenció buscant el que el Max Neef diu els satisfactors sinèrgics. Val? Per satisfer una necessitat, normalment, bueno, normalment, molts cops triem un satisfactor específic per a aquella necessitat. Val? Tinc set, aigua. Tinc gana, menjar. Val? El que podem fer és trobar activitats que siguin satisfactores de necessitats, de diverses necessitats alhora. Val? En el seu llibre, el Max Neef posa com a exemple, per exemple, l'alletament maternal. Sí? Jo quan alleto, o sigui, una mare, quan alleta el seu bebè, està satisfent diverses necessitats alhora. Una és la nutrició, vale? Són les necessitats de subsistència bàsiques d'alimentació, però també està satisfent el vincle afectiu, la seguretat, el sentiment de pertenència, val? La realització, val? Tant de la mare com de l'infant, etc etc. Llavors, jo penso que això pot ser molt positiu. És com l'exemple que he posat de fer un pla de distribució de tasques de casa, pot satisfer alhora moltes necessitats. Sí? Bueno, et podria dir més coses, però potser aquesta pregunta seria per fer un altre webinar, sí? I dedicar-la cap als infants. Val? Vale. Víctor, bon dia. Soc el Víctor. Què podem fer si la persona amb la que interlocutem no sap quina connexió hi ha entre el satisfactor i la necessitat? Val. Com he dit abans, això només es pot fer a nivell de preguntes, de comprendre l'altre i de fer preguntes que l'altre pugui entendre, pugui absorbir, comprendre i respondre. Quan hi ha una reacció emocional molt bèstia, val? No serveix de res intentar dialogar. Val? El que hem de fer és calmar, sí? Destensionar. Val? Llavors, és després, observant sense culpabilitzar, sinó que observant de manera neutra, val? Ostres, com és que aquesta situació t'ha provocat aquesta reacció? Val? Què és el que has sentit? Què és el que t'agradaria haver sentit? I a partir d'aquest tipus de preguntes podem explorar quina és la necessitat que està movent aquesta persona. Un cop tenim la necessitat, llavors s'obren alternatives als satisfactors. Vale. Tu això pots, tu volies satisfer-ho d'aquesta manera. D'aquesta manera no és possible. Quines altres opcions tenim? Val? O sigui, la clau és aquesta, obrir oportunitats. Clar, a vegades la persona ens tanquem. No, no, jo només hi ha aquesta manera de poder satisfer aquesta necessitat. Bueno, vale. Bueno, doncs és així. D'acord? Llavors, si no la satisfàs, què faràs? Vale. I deixar també que tot vagi fent camí a cada un de nosaltres. Vale. Montse diu, perfecte, gràcies. Seria molt interessant, doncs, un webinar enfocat a l'escola. Seria genial. Sí. De fet, ja he tractat aquest tema quan, abans del confinament, no? Quan anava a escoles amb professors d'escola, amb monitors de menjador, amb coordinadors, etc. És molt interessant tractar aquest tema i com el puc observar, com puc acompanyar aquests comportaments. Val? Perquè, clar, intentar limitar, resistir-te a un comportament que és destructiu, evidentment has de posar límits per protegir la resta i protegir la persona. Val? Però clar, això ho hem de treballar més enllà, no? Quan hi ha resistència, hi ha persistència, no? Llavors, és com podem obrir aquí altres possibilitats. Sí? Perdoneu, eh? No sé si algú més vol fer més preguntes o dir el que us ha semblat la xerrada. No? Sí, hola? Bon dia, Eva. Hola, què tal? Bon dia, sóc la Núria. Bueno, jo més que res et vull donar les gràcies per la webinar que has fet.
A mi m'ha agradat, m'he connectat més tard perquè no havia rebut l'enllaç. Després he connectat, no he pogut veure el PowerPoint, però t'he sentit, t'he vist perfectament, sent que molt bé. M'ha agradat molt, és un tema molt interessant. I com dèiem també les altres companyes i tu, és, em faltaria més webinar per a poder ampliar amb els nens, no? A l'escola, que fem sí. Quan arribin. Que, bueno, o quan arribin, o ja també en el dia a dia, no? A vegades davant d'algun nen amb algun diagnòstic que costa molt que t'entri amb raó, no? Sent que sí. Va amb una idea fixa i que vol allò i allò i allò, doncs no, està molt bé el que ens has explicat. A la pràctica és difícil, eh? Perquè no responen com aquí ara voldríem. Però sí que és veritat que si la nostra percepció va encarada cap aquí, ells també responen d'una altra manera. Si nosaltres no els ataquem, si els hi deixem lloc a que ells reflexionen, passa que és molt temps. Altres vegades ho volem solucionar ja i no es pot solucionar ja. Cal un temps, el seu espai i el seu temps perquè ho pugui gestionar i entendre. Però no, en resum, que m'ha agradat molt la teva webinar i encantada d'haver-hi participat. Vale, moltes gràcies, Núria. Llavors, es penjarà sencera al YouTube i així ho podreu reescoltar o escoltar les parts que no he pogut estar. Llavors, una cosa de les que dius em sembla molt, molt interessant perquè també hem de tindre en compte la col·lectivitat. No? La necessitat no és només individual, també és de tots, sí? És d'una col·lectivitat. Llavors, què passa? Amb la piràmide de Maslow et diu... Clar, tu vas intentant pujar els escalons, però si et passen coses que tu no pots controlar, que et venen de l'exterior, que són contingents, ¿vale? O sigui que poden ser o no ser, o per un sí, per als altres no, llavors aquestes necessitats, aquestes contingències et fa que tu vagis pujant i baixant a la piràmide. Bueno, clar, l'ambient no es fa sol. Aquí Maslow és com si tot estigués preparat. Tu tens un lloc amb unes lleis, amb unes infraestructures, amb uns codis. Sí. O sigui, ho presenta com si fossin inamovibles. O almenys és el que jo he entès d'aquesta teoria. Clar, a mi això no em val, perquè realment l'ambient i el medi també el construïm nosaltres. I molts cops, i això sent treballadora social i en serveis socials ho veiem, clar, hi ha problemàtiques socials que no depenen només de la persona, val? Que les hem creat entre tots. Llavors, també tenim aquest poder de col·lectivitzar necessitats i dir, bueno, de quina manera podem fer que tothom evolucioni millor i l'ambient és cosa nostra, no? També. Llavors, a les escoles també passa això. Clar, si estem... O sigui, hi ha espais per tractar segons què. O sigui, l'escola ara mateix està fent un canvi que jo crec molt positiu, eh? Igual que, per exemple, altres institucions que estan més centrades a la persona. Llavors, clar, hem de reveure també els espais. No tots estem igual en el mateix moment. No tots vivim les coses igual, llavors flexibilitzem una mica, no? Clar, si els mestres tenen tant volum de persones, de feines, de tasques a omplir, que no ens queda temps per dedicar el que realment és essencial, no? Llavors, com ens dotem nosaltres mateixos també d'aquestes necessitats col·lectives, no? També és un tema molt interessant i molt, molt ampli, no? Val. Llavors, hi ha l'Anna, que diu, molt interessant, moltes gràcies per la nova aportació d'aquest autor. Crec que la idea d'ampliar el ventall de satisfactors i que a més puguin ser col·lectius o sinèrgics pot ajudar molt a transformar la necessitat en una oportunitat col·lectiva. Em quedo amb aquesta idea, sobretot. Gràcies, Eva. Gràcies a tu, Anna. I, bueno, gràcies a tots i totes que heu participat. No sé si algú vol aportar una opinió o una pregunta més. Jo, bueno, la idea principal
que volia portar era aquesta, no? Com està lligat tot, emoció està lligat amb el concepte de necessitat i això està lligat amb comportament. I després donar-vos aquestes eines, que principalment ho faríem aquests dos autors, Manfred Macnif i Antoni Damasio, que hi ha molts que ara estan treballant la intel·ligència emocional i es pot treballar per moltes vies, però penso que són molt entenedors i aporten molt els dos en els col·lectius que nosaltres treballem d'atenció, no? I d'acompanyament a persones, tant amb l'aprenentatge com a nivell social, bueno, educatiu i de salut, etc. Molt bé, doncs jo, si no hi ha ningú més que vulgui aportar, ho deixaria aquí. Em quedo amb la pregunta de la Montse, que la recupero. Llavors, potser seria interessant destinar un webinar només encarat als infants i a l'escola. O sigui, com podem treballar això des de l'escola i sobretot després d'aquest confinament que ha canviat, no?, tot el nostre entorn, perspectives, relacions i també també ha canviat tot el que és la relació amb la tecnologia, vale? Que això també tindrà unes implicacions posteriors que després m'agradarà analitzar o veure què ha passat, no? Aquí, què ha passat. Molt bé. Doncs moltes gràcies a tots i a totes. Dono per tancat aquest webinar. Espero que això que us hagi agradat i espero que ens tornem a veure en una altra oportunitat. D'acord? Gràcies.